Ostres, què és això? Què és això? L'edifici de la biblioteca està en silenci, desolat i confinat com tots nosaltres. I els llibres, cansats d'esperar a les prestatgeries i desitjant que algú els agafi, han decidit avui, dia de Sant Jordi, fer una reunió d'urgència i han acordat entre tots engegar el protocol d'emergència Covid-19. Per això us hem fet arribar el prototip de bossa viatgera voladora BPL. Vosaltres ja sabreu què fer amb ella. Ara teniu una visió, fer arribar aquestes recomanacions, les que hi ha a dins de la bossa, als vostres usuaris i usuàries de la biblioteca. Aquests llibres els podreu trobar, alguns a la plataforma digital eBiblio, d'altres els trobareu a la nostra biblioteca un cop s'acabi el confinament, o bé s'incorporaran al nostre fons en les properes compres. Ostres, haig d'avisar ràpidament als meus companys i companyes de la biblioteca. Això ho han de saber. Però abans haig de fer una cosa molt important per activar aquest protocol. Veniu! Com ja us hem dit, ens han deixat una bossa plena de recomanacions i jo crec que us hauria de recomanar un dels llibres que hi ha dins de la bossa. Ah, mira! De la poma a la pantalla, de la Marta Roqueta. És un llibre molt interessant en temps de confinament, perquè ens permet reflexionar sobre temes que interessen als adolescents. Però no és un llibre solament per a ells, sinó també per les seues famílies. Amb ell podem descobrir com és d'interessants temes com són la perspectiva de gènere, com són el sexe, les relacions personals i, sobretot, les xarxes socials. Us el recomano. I ara sí que no puc perdre temps, perquè he de fer una cosa molt important. Agafa la bossa de recomanacions i veniu. Anabel, t'envio un tresor. La bossa de la Jose. Fantàstic! A veure què trobo. A veure què trobarem aquí. Oh, que bé! Mireu, aquesta és la meva recomanació, la novel·la Frankenstein, de l'escriptora anglesa Jeanette Winterson. En aquesta novel·la l'escriptora fa una revisió de la novel·la Frankenstein, de la Mary Shelley, i amb clau futurista fa una revisió sobre l'amor, sobre el gènere, el sexe, les llibertats individuals. És una recomanació molt bona, a més, per regalar aquest Sant Jordi. El podreu trobar a l'eBiblio i a la biblioteca. Escolta'm, Salva, te deixo la bossa al pom de la teva porta. Fins ara. Aquí te deixo. Aquesta és la meva recomanació per a aquest Sant Jordi.
El caballero de la armadura oxidada del Robert Fisher. Un llibre curtet, però molt gran de contingut. Un llibre per a mi imprescindible. Poso a la bossa i te'l deixo, Montse, al teu jardí. Oh, mira, la bossa. Gràcies, Alba. Mireu. Jo us vull recomanar aquest clàssic del Clint Eastwood, Mystic River. Aquesta pel·lícula tracta d'un nen que li passa un fet i aquest fet canvia la vida d'ell i dels seus amics. És un clàssic molt recomanable i, bueno, bé, t'envio la bossa, Eva, ¿vale? Te l'envio al teu pati. Adeu! Gràcies per la bossa, Montse. Ja va força plena de recomanacions. I jo us sumo la meva, que és aquesta. Aquest conte de l'autor Emil Jadul, que es titula Que bell llop. Agradarà als més petits de casa per dues coses. Està protagonitzada per animals i, a més, la seqüència dels esdeveniments es repeteix tota l'estona. Si voleu conèixer de què va la història i com és aquest llop, podreu venir a buscar el llibre a la biblioteca tan bon punt obrim. Marinuri, et deixo el meu llibre i tota la bossa a l'escala de casa teva perquè puguis afegir-hi la teva recomanació. Adeu! La bossa que m'envia l'Eva, quina il·lusió! A veure, El destí dels herois, l'últim llibre de l'escriptor Chufo Llorenç. És una novel·la històrica ambientada principalment a París, Madrid i el Marroc, durant les primeres dècades del segle XX. Els personatges s'enfronten a les guerres, l'amor, la gelosia, la traïció. Us la recomano. Ara has de continuar el teu viatge. Som-hi, trobaràs la bossa a la teva terrassa. Que bé! La Marinuri m'ha fet arribar la bossa viatgera de recomanacions. A veure què hi trobo. Doncs la meva recomanació és El increíble viaje de los besos voladores, de María Inés Cuadrado, il·lustrat per Aldara Prado. Alguna vegada us heu preguntat quantes classes de petons hi ha? Aquest llibre ens parla d'algunes d'elles, però sobretot ens parla d'uns petons molt especials, que en aquests dies de quarantena i confinament segur que els esteu utilitzant molt, i són els petons voladors. Aquests petons poden viatjar durant dies i més dies, fins a arribar al seu destinatari. I si voleu saber més d'aquests petons tan aventurers, quan ens retrobeu, trobareu el conte a la nostra biblioteca. I ara, així, divi-diva-divi-bu. Montse, et trobaràs la bossa al teu jardí. M'ha dit la Sònia que trobaria al jardí la bossa amb les recomanacions. Ah, mira, aquí tinc la bossa. Doncs bé, anem a la terrassa i us faig la meva recomanació. Bueno, aquí tenim la bossa, a veure quina recomanació us faré avui. Durant aquests dies de confinament, molts de nosaltres hem perdut persones estimades i no les han pogut despedir com habitualment ho fem, estant al seu costat, donant-los ànimos, aguantant-los la mà, sinó que ho han tingut que fer infermeres i en algun cas els que han tingut sort a través del mòbil o inclús una tablet s'han pogut despedir dels seus estimats. Aquest llibre, La muerte, un amanecer, de l'Elisabeth Kubler-Ross, que el tenim a la biblioteca, i també està a l'e-biblio en català, que és La mort, una aurora, és un llibre que a través de les seves explicacions ens fa veure que la mort no és el final, ens dona com una llum i ens ajuda a gestionar aquests moments difícils que és tota pèrdua d'una persona estimada. No ens fa oblidar la persona, sinó que ens ajuda a conviure amb el buit que ens deixa al nostre costat. Espero que us serveixi d'ajuda perquè a mi en molts moments de la meva vida, moments molt d'usos i crucials, m'ha ajudat. Espero que us agradi. Ànims. I ara deixaré el llibre a la bossa perquè l'haig d'enviar a la José i li porto a la seva taula. Hola, molt bona. Aquí estic recollint la bossa de la Montse, a veure què ens ha deixat i sobretot a veure què us recomano. Mireu, La mecànica del corazón, un llibre del Matthias Malthieu, un llibre que parla de sentiments, de la il·lusió de l'amor que pot arribar a tocar fins i tot els cors més trencats. Un llibre 100% recomanable per a aquest Sant Jordi confinat i que podeu trobar en préstec a l'e-biblio.
I un cop feta la meva recomanació, només em queda passar el relleu a la meva companya Àngels. Així que, Àngels, vés cap al balcó, que t'hi deixo la bossa. Adeu! La secció de còmic, avui us recomanarem en Rusty Brown pels grans de casa i Zombilenium, la Greta, el primer volum, pels més joves. També es pot llegir amb els grans. Que vagi molt bé les lectures! Gracias, Ángeles. A ver, ¿qué es lo que encuentro por aquí? Perfecto. Este es el libro que quiero recomendar para el día de San Jordi. Se titula Barcelona, una biografía y el autor es Enric Calpena. Se trata de una obra divulgativa donde el autor nos presenta la historia de la ciudad de Barcelona. El recorrido histórico abarca desde la prehistoria hasta la etapa franquista. Comentaros que el libro lo podréis encontrar en la biblioteca y en el eBiblios. Y ahora, Miquel Ángel, te mando la bolsa viajera al balcón de tu casa. Nos vemos. Ei, ja ens ha arribat la bossa viatgera que ens ha portat la Isabel. Anem a mirar a veure què conté a dins. Déu-n'hi-do, quina quantitat de bones recomanacions que trobareu a la bossa viatgera. Jo, per la meva part, us recomanaré una de les moltes interessants revistes que trobareu a la hemeroteca. En aquest cas parlo de la revista Sapiens, una revista d'història publicada en català i que conservem a la biblioteca des del número 1. Espero que us agradi. La tornem a ficar dintre de la bossa i que continuï el seu camí. Bé, ara tenim preparada la bossa i perquè continuï el seu viatge jo li passaré a la meva companya Gemma que viu aquí mateix, al pis de baix. Gràcies, Miquel Àngel. Me mor de ganes de saber què hi ha en aquesta bossa. M'acompanyeu? A veure. El conte de la serventa, de Margaret Atwood. Potser us sonarà aquest llibre, perquè se n'ha fet una sèrie de televisió, però tant si heu vist la sèrie com si no, jo us recomano que us llegiu la novel·la. Quan jo me la vaig llegir em va agradar molt, no només pel seu argument, sinó també per com està escrita. Està ambientada en un futur no molt llunyà, en una societat distòpica amb un règim totalitari i conservador. La protagonista ens explica amb tota mena de detalls com és la vida en aquesta societat i com, malgrat totes les dificultats, ella decideix adaptar-se i sobreviure. Trobareu aquesta novel·la a l'eBiblio i també a la biblioteca quan s'acabi el confinament. Mercè, et deixo la bossa a la porta de casa teva. Adeu. Ja m'ha arribat. A veure. El llibre que us recomanaré és el dietari del foraster Quim Masferrer. Aquest llibre ens permet viatjar per Catalunya des del sofà de casa, sempre amb la rialla a la boca. Ens permet viatjar per indrets i paisatges que ens mostren la part més humana de Catalunya. El podreu trobar a la biblioteca. Jo em quedo a casa. Ara el poso dins de la bossa i el deixaré a l'ascensor de l'Aurora, que segur que trobarà coses molt interessants. La Mercè m'ha deixat la bossa a l'ascensor. Anem a veure si hi és. Sí, aquí està. Som-hi. Anem a veure què hi ha dins. A veure què hi ha. El Cafre. M'encanta aquest còmic. Us imagineu que us arriba un gat a casa per sorpresa i sense que ho vulgueu? Doncs aquest gat, tot i que sembla poca cosa,
trasbalsa la vida de la seva nova propietària. Amb molt d'humor ens explicarà el que fa aquest gatet quan està sol a casa o quan està acompanyat, que és ben diferent. I ja no us explico res més. El trobareu a la Biblioteca Pública de Lleida. I ara el deixaré la bossa i li passaré la bossa a l'Antònia. A veure, Antònia, què hi trobaràs? Te'l passes. Te la deixo a la finestra. Adéu. Al igual que tots nosaltres, aquest any les novetats literàries també han quedat confinades. En el seu cas, a les editorials i en les llibreries. Com és el llibre de l'Anna Sáez, Batre records, que, com tots sabeu, havíem de presentar el dia 16 de març a la biblioteca i no vam poder fer-ho. El llibre de l'Anna és un recull d'articles que, com si fos una màquina del temps, ens porten a la infància de postguerra de la Granja d'Escarp. Des de la biblioteca us convidem a tots que aquest Sant Jordi seguiu fent les vostres comandes a les llibreries i després, quan acabi tot això, ja els anirem a recollir i podrem seguir gaudint de bones lectures. Molt bon Sant Jordi a tothom.